Querida Esther, he conducido por el tramo de la M5 entre Exeter y Bristol más de 21 veces. Pero a pesar de tener todos los informes y todos los testigos, y de haberlos cotejado al milímetro usando mis mapas topográficos, simplemente no puedo encontrar el lugar. Cabría pensar que habría alguna marca que sirviera de prueba. Está en algún lugar entre el desvío de Sanford y la estación de servicio Welcome Break. Pero a pesar de que siempre puedo verlo en mi retrovisor, todavía no he podido desembarcar. Bé, hola a tothom. Tornem a Dear Esther, en aquest cas el segon capítol, amb aquesta altra intro que aquest cop sí és important i no com el capítol 1, que és una breu introducció. Ens acaba de parlar el narrador, que encara no sabem qui és, d'un creuament, suposarem que d'una carretera. De fet, el creuament existeix a la vida real, que està entre Bristol i Exeter, que són dues regions de Gran Bretanya, de fet d'Anglaterra. Si busqueu per internet, el creuament exacte que està descrivint el narrador i l'àrea de servei existeixen, per tant, podeu localitzar aquest punt. És un creuament, un punt negre bastant interessant d'Anglaterra, molt conegut, i ens ha comentat això, que tot i que ha passat 250 cops, no aconsegueix trobar aquest creuament, no aconsegueix trobar aquest punt on suposarem de moment que va passar alguna cosa molt important. Més endavant a la història, aquesta zona que acaba de descriure el narrador serà vital. Vull dir, serà possiblement aquest àudio és el que descriu millor tot el que trobarem ara a l'obra. He anat avançant per guanyar terreny i veiem que arribem a aquesta vall, aquesta espècie de vall, on hi ha un carguer enorme, un vaixell de càrrega, encallat a la costa, amb diversos dipòsits que han caigut a la platja. Més endavant anirem cap a aquest carguer, a lo millor aquest és el carguer que transportava el iogurt i la pintura que es descriuen al primer capítol. Jo aniré per dalt, després baixaré i donaré tota la volta, i ara entendreu per què. M'he fixat en que hi ha moltes coses, molts objectes que apareixen de forma aleatòria. Si veig que algun objecte no apareix, el descriuré de totes maneres. He fet unes quantes partides de prova abans de fer aquest capítol, per enterar-me una mica, per recordar-me d'on estaven les coses importants. Una cosa, veieu que ja hi ha una boia, oi? Que la llum és groga i que tot i que estiguem aquí encara seguim veient l'antena de radiofonia. Anem cap a la boia. És a dir, fem com si la llum aquesta ara aquí és el nostre camí, com si fos un altre punt guia a part de l'antena de radiofreqüència. La boya me ha mantenido lúcido toda la noche. Me senté, cuando estaba al borde de la desesperación, cuando pensé que nunca descubriría el secreto de esta isla. Me senté en el borde y contemplé la estúpida boya parpadear durante la noche. Es muda, es idiota, y no tiene ningún pensamiento en su cabeza de metal, salvo el de parpadear cada minuto y con cada ola, hasta que el amanecer la vuelva ciega y sordomuda. En muchos sentidos, tenemos bastante en común. Acabeu d'escoltar el que acabem d'escoltar justament després del diàleg i després d'apartar la vista de la boia. S'ha escoltat un so, si podeu tirar cap enrere el vídeo. El so era com d'una espècie de persones molt llunyanes, com si estiguessin parlant i hi hagués una paret entremig. Sisplau, feu-me el favor d'escoltar el so, perquè són importants aquests sons. Sembla que no, vull dir, passen molt ràpid, són molt curts, però són molt importants. Referit a la boia, el narrador s'acaba de descriure a ell mateix és a dir, com si fos la boia, és a dir, estúpid, lent, com si no tingués importància. D'igual manera que vaig dir amb la torre de radiofreqüència, la boia segueix operativa, tot i que tota la illa sembla abandonada. Aquí havia de passar una cosa. No sé si quan arribi al vaixell la veurem, jo espero que sí, que no s'hagi trencat l'escript,
Abans he estat fent proves i venint per aquí ha saltat, no sé per què ara no. Al vaixell podem llegir una frase en anglès, però jo abans l'he intentat llegir des d'aquí, costa bastant. Sembla que fiqui neither did he o she, no sé què fica, nor drink, vale? Alguna cosa per l'estil. No, les frases en aquest joc costen bastant de llegir, sobretot perquè si no tens una pantalla de molta resolució i coses d'aquestes és dificilíssim, vull dir. I aquesta encara, vull dir, més cap endavant veurem més frases i has quasi de fer, és a dir, tu has quasi d'apuntar un paper per poder entendre què està escrit, perquè està com a molt separat, amb una lletra bastant complicada, saps? És com si... Bueno, de fet, no sé si us heu fixat, està pintat amb la mateixa pintura fluorescent que vam veure ja a la cova i altres llocs. Vale, anem cap al carguer. Jo espero, tinc l'esperança encara de que passi el que ha de passar, però em sembla que m'he carregat l'escrit. Bueno, en fi, anem a mirar per als trastos i si apareix, apareixerà, i si no apareix, no apareixerà. Abans, per aquí als trastos he trobat un objecte i espero tornar-lo a trobar perquè m'ha fet moltíssima il·lusió. S'explicava molt bé tot el que passa després a través d'aquell objecte. Jo la veritat espero tornar-lo a trobar. Una cosa que sempre apareix són aquests pots de pintura, de la qual deduïm que tot aquest cargament, és a dir, el vaixell aquest, el carguer, és el que transportava els pots de pintura i el iogurt que ens diu el narrador. I efectivament m'he carregat l'escrit. Vull dir, aquí havia de passar una cosa que no està passant, d'igual manera que havia de sortir un objecte que no està sortint. I és un problema perquè us ho hauré de comentar ara així en directe i sense que, bueno, en fi, sense que ho podeu veure, i es perd bastant la gràcia. Bueno, com a mínim m'ensenyen això, o surt l'objecte que jo tenia en ment o surt aquest altre objecte. Això d'aquí és un separador hidràulic, val? Ho fan servir sobretot bombers i persones d'aquestes, cossos de seguretat, per separar objectes pesats. De normal s'utilitza per extreure persones en cas d'un derrumbament, un col·lapse d'un edifici, o fins i tot el més normal que passi és que, jo què sé, hi hagi un accident i una persona quedi encallada entre els ferros d'un cotxe. Doncs aquestes pinces hidràuliques es connecten, es fica la pinça entremig dels metalls que es volen separar i simplement separa de forma més senzilla, val? Llavors serveix per això, per ajudar a la gent, els bombers i aquests cossos de seguretat a treure la gent. Vale, efectivament l'objecte no surt en aquest món que s'ha generat, i és una llàstima perquè l'objecte que us volia comentar és un desfibril·lador, val? S'apareixia aquí a la platja, entremig de les capses, però el que sempre surt, això segur, són aquestes coses, val? Un seient d'un cotxe que està fet caldo, Tuve piedras en el riñón y tú me visitaste en el hospital. Tras la operación, cuando todavía estaba medio sumergido en los efectos del anestésico, tanto tu contorno como tus palabras se difuminaron. Ahora mis piedras se han transformado en una isla. Han escapado y tú has sido transformada en opaca por el coche de un borratxo. Bé, com anava dient, sempre apareix una cadira, un tubo d'escape, diverses llaunes, que bueno, això són llaunes, sense més, i un volant, el volant d'un cotxe, que em sembla que està cap allà, quasi cap al principi. No, mentida, està aquí. D'acord? Volant de cotxe, tubo d'escape i el seient. Això sempre surt. Fem el que fem, es generi el món que es generi, sempre apareixen aquests tres objectes. I ara, el narrador, que ha detectat malament l'escript i es pensava ja que anàvem cap a dalt, ens ha dit que tenia pedres al renyó, que a nosaltres, és a dir, el personatge que portem nosaltres ara, vam estar al seu costat mentre es recuperava a l'hospital, i que érem com a semitransparents. La cosa que jo us volia ensenyar i que no ha aparegut no sé per què és que tu, mentre estàs aquí al carguer o mentre estàs anant per dalt, quan baixes, quan estàs a prop d'aquella zona, apareix com una espècie de fantasma, val? És una figura humana
semitransparent gris, i si l'enfoques directament, és a dir, si la mires directament, desapareix completament. Però si mous una mica el camp de visió cap a la dreta, cap a l'esquerra, als costats es veu clarament una persona de color gris, i quan t'apropes del tot, òbviament, desapareix, llavors salta lo de la boia. No sé per què a nosaltres no ens ha aparegut, però sempre es queda allà mirant a la boia. Llavors, quan aquí el narrador diu que ens tornem com a semitransparents, jo vaig pensar, a lo millor nosaltres som una projecció d'aquest fantasma, o a lo millor el narrador és aquest fantasma que també hem vist al far i que s'ha amagat dintre i coses d'aquestes. La veritat és que encara no ho podem saber, però m'hagués fet bastanta gràcia que haguéssiu pogut veure el fantasma. No sé per què no ens ho han permès, no s'ha generat bé l'escript o nosaltres no hem fet bé el recorregut. A mi abans m'ha sortit, no sé què és el que ha pogut fallar, però ha fallat. També ha dit que per culpa d'un borratxo vam tornar-nos opacs, val? Jo ho deixo aquí, més endavant entendrem això, òbviament, no us preocupeu. Veiem un altre vaixell aquí y això. Tiene que haber un agujero en el fondo de esta barca. Como si no pudieron llegar los nuevos ermitaños. Vale. És a dir, hi ha d'haver-hi un forat a la barca, perquè si no, segons ell, no poden arribar nous ermitanys. No sé si us heu fixat, bueno, això d'aquí és un diagrama elèctric, vale? Molt similar al que vam veure al capítol 1. Jo segueixo dient que això sembla un díode, no sé per què, val? Suposo que perquè ho vaig llegir en algun foro i es comentava que era un díode. En versions antigues aquí hi ha com una espècie de foradet, una tonteria, però perquè ho tingueu present, i ens acaba de dir que els vaixells, per alguna estranya raó, els vaixells que arriben a aquesta illa han de tenir un forat a sota, vale? És a dir, no han de tenir fondo, perquè si no, no poden ser ermitanys. Dit d'una altra manera, la gent que arriba aquí arriba a causa de naufragis, val? O això és la meva interpretació. Tota la penya que ha arribat a aquesta illa ha sigut per culpa d'un naufragi, o perquè la seva barca estava en mal estat i ha aconseguit arribar aquí de miracle. Si us recordeu, totes les barques, tots els vaixells que hem vist fins ara, tots estan en pèssimes condicions, tots estan encallats a la platja, tenen forats, estan vells, estan deteriorats. Les barques, tot, absolutament tot el que hem vist està molt deteriorat. Llavors, és possible que aquesta illa hagi estat abandonada durant moltíssims anys i tot el que hem estat veient fins ara, tots els indicis que ha viscut gent, la roba que vam veure a la cova de l'ermitany, hagi passat, tot allò hagi passat fa moltíssim temps i només s'hagi conservat la pintura i certs objectes. I ara molta atenció aquí. Espero que soni el so i si no us explicaré, òbviament, què és el que passa, ¿vale? Atents. ¿Es esto lo que Paul vio a través de su parabrisas? No a la mujer de Lot mirando por encima de su hombro, sino una cicatriz en la ladera, descendiendo hacia la negrura, para siempre. Vale. Ens acaba de parlar de Paul, un personatge que ja hem conegut abans, hem conegut amb anterioritat, i ens ha preguntat si és això, és a dir, si és aquesta visió la que va tenir el Paul pel retrovisor. Per tant, el Paul estava conduint. Allà hem vist cotxes, al primer capítol vam veure parts d'un cotxe. Sabem que, ja ens ha parlat d'un conductor borratxo i coses per l'estil. Sabem que alguna cosa va passar amb cotxes, amb un conductor borratxo. Ens ha parlat d'un retrovisor, ens ha parlat del Paul. Per tant, el Paul estava conduint un cotxe i va passar alguna cosa. Si em tiro aquí, en principi no hauria de passar res, ¿vale? Vuelve. D'acord? Molt important, quan m'he tirat, que no sé si us heu fixat, no sé si us vau fixar al capítol 1, quan et llences a l'aigua, sona com una espècie de soroll com si es mogués l'aigua, com si estiguessis submergit, però també s'escolta els batecs del teu cor. Vale?
I em direu, això és perquè t'estàs ofegant, t'estàs morint. Sí i no. És a dir, sí, però si després tornes a aparèixer aquí, val? Vol dir que no... És a dir, realment el teu personatge no pot morir, ja ho hem comprovat diverses vegades, et pots tirar des d'una muntanya i tornarà a sonar la mateixa veu que ha sonat ara. Bueno, aquesta vista espectacular, val? Òbviament, motiu central la casa i sempre present l'estació de radar. A veure si salta l'àudio. Proseguirem, pujarem per aquí.